Viatjarem fins a les Caves Verdier per conèixer el projecte solidari dels germans Giovanni. En el tast ens acompanyarà de nou la Chiara Gai, sommelier del celler de la Puntaire, i coneixerem, de la mà dels nostres experts, quina música és la més adequada per acompanyar una copa de vi. Jo sóc un enamorat de les habaneres i la cançó de taverna. Jo sóc un enamorat, això que sigui. Bueno, sí, perquè tu, doncs, borratxos van amb borratxos. Vull dir, això... Fins a Castellví de la Marca, a l'Alt Penedès, a visitar Cava Verdier. Els germans Giovanni ens explicaran el seu projecte solidari. 5 caves per 5 projectes solidaris. I cadascun d'aquests 5 caves l'associen a una ONG diferent. Anem a veure el Robert perquè ens ho expliqui? Caves Verdier és un petit celler familiar situat al cor del Penedès. El 2006, els germans Giovanni van agafar el relleu del seu pare, apostant per una filosofia i tarannà propis. Un dels seus projectes insígnia és 5 caves per a 5 projectes solidaris, que té com a objectiu destinar el 7% del benefici obtingut en les vendes per internet, telefòniques o en el propi celler de 5 tipus de caves Verdier, a 5 projectes solidaris. Cadascun dels 5 caves està lligat a una ONG diferent en un àmbit d'acció concret. Llavors tenim el Brut Rupestre, que és en l'àmbit d'infància, que és Fundació Comtal, una ONG que apoya tot el tema d'infància. El Brut Nature és a l'àmbit d'immigració, que és punt de referència. El Rosat és a l'àmbit de discapacitat, que és Fundació Hospitalitat. El Reserva Brut Nature és a l'àmbit de pobresa, que és Càritas Girona, i el Gran Reserva és en l'àmbit de salut, que és Adama, que també apoya a la gent gran, també en l'àmbit de la gent gran, que anteriorment, l'edició anterior, estava associada a Amics de la Gent Gran, doncs és una miqueta el lligam aquest del cava de més el Gran Reserva, de més llarga criança, de sabidoria, llevats, expressen la seva màxima expressió. Doncs una miqueta la comparació aquesta amb els avis sempre m'ha associat al Gran Reserva a les ONGs que es dedicaven més a la gent gran. El projecte s'amplia cada edició. Enguany, Verdier ha presentat nous companys per a aquest viatge solidari. Vam entrevistar-nos amb diferents empreses familiars on els vam proposar que 5 productes del seu portafoli, de les seves referències, les associessin a 5 caves, 5 projectes. I així vam aconseguir aquest any que s'ajuntés Petit Plaisir i ha fet 5 xocolates on aniran ubicats en els mateixos àmbits que els caves. Cada cava amb la seva ONG i cada xocolata també amb la seva ONG. Després també tenim Àngels i Àngels d'Artesania, que són unes noies que estan molt a prop del celler, que fan artesania en vidre, manual, i ens han fet 5 collars, on cada collar està associat en cada àmbit i a cada ONG també. També ara recentment s'ha incorporat productació, alta gastronomia, que ens està fent també 5 productes gourmets per afegir-ho a 5 cada 5 projectes. Des d'un formatge, un micuit i un oli, està treballant, encara ens té que definir quins 5 productes se'ns introduirà. Després, com a gran boom, també tenim que Múnich, la casa de bambes de tota la vida d'aquí de casa nostra, ens està dissenyant una bamba de 5 cada 5 projectes i serà la bamba solidària, que també s'incorporarà al projecte. I per últim ja és Música Click. Música Click és un portal de música a internet on els nous grups poden penjar la seva música i donar-la a conèixer a tot el que és les redes socials perquè la gent se la descargui gratuïtament. Les xarxes socials i internet formen part d'aquest esperit renovador de Verdier. Des que els germans Giovanni són al capdavant del celler han treballat per a consolidar la presència del seu producte a la xarxa. Per poder comunicar tots els projectes i tota la feina que anem fent dia a dia tant amb el celler com amb el nou projecte de 5 cada 5 projectes, el Sergi va fer tota una web del celler i Dragnet va fer tota una web de 5 cada 5 projectes, que és aquesta altra empresa d'internet que col·labora desinteressadament amb el projecte. A part vam intentar ser molt actius des del primer dia amb totes les redes socials, a tot el 2.0 que es diu,
incorporant un Facebook, un Twitter i un canal de televisió, Verdier TV, al YouTube. I també amb el tema de les fotografies també estem a Flickr amb un àlbum de fotos. Tota la red social el que ens ha permès és poder estar comunicats amb tota la gent que ens segueix i comunicant-nos també amb les ONGs, amb la federació, amb el club. Tenim un petit club d'amics de Verdier. El club consisteix en tota la gent que ens va visitant i va fent enoturisme, es van apuntant al club i és el mitjà que els anunciem tastos que fem tant a fora de casa com aquí a casa, o les visites enoturístiques o diferents activitats que a poc anem incorporant. Verdier ha fet també una aposta per l'enoturisme i mostra d'això és la visita sensorial que la Montse Giovanni ha ofert avui. Montse, avui hem pogut assistir a una de les teves visites. La definiu com a visita sensorial. En què consisteix? Consisteix en tastar diferents caves a diferents punts del celler i al mateix temps que fem el tast del cava i intentem trobar-li els aromes que té i els sabors que té, ho combinem olorant diferents productes i menjant diferents coses, fent un petit maridatge. Per tant, intentem tenir tots els sentits integrats, no? Anar buscant els sentits en cada cosa. Robert, a la visita d'avui heu rebut gent de Canadà, gent de Taiwan, gent dels Estats Units. Esteu obrint mercat? Esteu a molts mercats? A veure, portem molt poquet temps. Sí que és veritat que hem intentat moure'ns molt, hem rebut molt suport per part d'amics, de gent que hem anat coneixent amb diferents tastos, que visitem cellers, fem tastos a Barcelona, hem assistit a Madrid, a Sant Sebastià, altres tastos, i hem anat coneixent gent, hem anat coneixent export managers, i alguns d'ells ens han ajudat a poder arribar a altres països que pels mitjans propis no podem arribar, que estem col·laborant amb algun d'ells. Això ens ha permès poder obrir mercat als Estats Units. A dia d'avui tenim el Brut Rupestre a Nova York i a primavera va sortir el primer palè de Brut Rosat, el Brut Rosé de Verdier, i ja es pot veure el rosat també a Nova York. I també als Estats Units també estem a Oregon, a Portland. Fa molta il·lusió tots tres poder ensenyar la feina que estem fent i tot el territori on estem vivint ara, no? El Penedès que ens ha adoptat i que ara mateix està formant part d'aquesta passió que intentem traslladar a tots. I quedar-se només a casa nostra ens fa com aprenent una mica dels americans, que ells pensen a nivell global, nosaltres també volem pensar a nivell global, i la il·lusió que et pot fer trobar en un restaurant de Taiwan mateix un cava de Verdier i que algú l'estigui degustant, vull dir, és una il·lusió grandiosa. En Sergi se suma al final de la nostra ruta per Verdier per compartir amb nosaltres futurs projectes i una bona copa de cava. Gent tan jove, amb tanta iniciativa, segur que teniu algun projecte en cap. Doncs sí, la veritat és que no ens volem quedar només amb aquests dos projectes que són apassionants, que seria el de Cava Verdier i el de 5 caves, 5 projectes solidaris. El pare, just en el mateix moment que li vam proposar de continuar amb el celler nosaltres aquí al Penedès, ell va adquirir unes vinyes a Poboleda, al Priorat, i ja ell ja està començant a fer alguns vins, proves, investigació sobre
a les varietats que tenim allà a la nostra vinya, i és probable que dintre d'un futur proper traiem els primers vins del Priorat. I algun projecte més que hi ha, que tota la gent que ens segueix a través del Club Verdier, és probable que a partir del 2011 dintre del projecte de 5 Caves vegin noves empreses que s'incorporen al projecte i que hi haurà un creixement important. I alguna coseta més que tots tres ens ronda pel cap, que és possible que entre 11 i 12 puguem presentar properament. Doncs podem fer un brindis per a aquests nous projectes, perquè surtin endavant i tinguin molt d'èxit. Molt bé, moltes gràcies. Salut. Salut.